El lloc d'Aurós s'esmenta com a antiga residència de templers. Aquesta indicació no sembla confirmada per cap altra notícia, però el fet que en aquest lloc existissin dues ermites, la romàgnica de Sant Pere i la de Sant Joan, i que no hi hagi cap nucli de població, excepte el Mas Aurós, fa pensar en l'existència, temps enrere, d'una comunitat religiosa. L'església de Sant Pere apareix documentada per primer cop l'any 1333. A finals del segle XVII va perdre la condició de parròquia, passant a dependre de l'església d'Unarre, malgrat que el 1805 encara disposava de pila baptismal i d'olis. Actualment depèn de la parròquia d'Esterri d'Àneu. El temple està format per una sola nau, coberta amb embigat de fusta i rematada a l'est per un absis semicircular. La façana de ponent està encapçalada per una espadanya d'un sol ull i coberta de llicorella. Aquest fou sobrealçat posteriorment, però encara conserva un fris d'arcuacions cegues que inicialment estava sota coberta. Si analitzem en detall el parament en què estan fets els murs, podem veure una clara diferència entre l'absis i la nau, el que fa entendre que la nau actual va substituir en algun moment l'original romànica. Està construït en pedra pòmez, com les dues finestres de doble esqueixada que hi ha al tambor absidial ara cegat. El MNAC conserva en els laterals del frontal d'altar d'aquest temple, fets a la segona meitat del segle XVII. En un dels plafons veiem a Sant Pere dins d'un cercle. Està vestit com un bisbe. Amb la mà esquerra sosté el bàcul, acabat amb cap de serp, i amb la mà dreta està beneint els fidels, sostenent al cercle quatre àngels. A l'altre plafó manté la mateixa composició, però la figura central correspon a Sant Pau, que porta l'espasa i té el cap minvat. Davant de l'església, amb una gran esplanada, hi havia un campament d'escoltes. Sant Joan, al darrer terç del segle XVIII, el temple era encara considerat una església i no pas una ermita. Tenia un administrador dels seus béns i contractava censals tant amb els veïns laics com els sagristanies i altres comunitats eclesiàstiques del voltant. Damunt la porta hi ha un senzill campanar d'espadanya d'una sola obertura. La porta del temple s'obre a ponent. És una església que ha sofert moltes transformacions al llarg dels segles, però presenta aspectes molt interessants. Era un edifici de tres naus, de planta basilical, que havia estat capçada per tres absis semicirculars, el central més gran, desapareguts. Les naus estan unides per arcs formers i el conjunt està cobert per una estructura única de fusta, que no és l'original. A l'altar hi ha una fornícula amb imatge de Sant Joan. Només se'n conserven part dels arcs d'enllaç amb la nau. Venint de servir, el primer que es veu en arribar a Unarre és el comunidor i l'església parroquial.